El Teatre Principal de Palma va acollir ahir cap vespre un concert d'homenatge a dos il·lustres mallorquins, el Pare Serra i mossèn Alcover. Es varen estrenar dues peces composades expressament per aquesta ocasió. Fra Juníper, el creador de Ciutats, de Joan Martorell, i l'Hexacografia, de Miquel Brunet. Damunt l'escenari, una seixantena de músics de la Federació Balear de Bandes que varen voler donar suport a aquests dos compositors mallorquins i que, a partir d'ara, inclourà aquestes dues peces dins el seu repertori habitual. Arbaret, que també té una gran tasca feta en el món de les rondalles, però vaig optar, en aquest cas, per diccionari. Aleshores, una obra que, d'alguna manera, intenta explicar aquesta grandesa i aquesta complexitat de l'obra d'en Alcover. En aquest cas, jo vaig escriure pel Pare Serra, que era el seu aniversari de la seva mort, i vaig pensar que era un bon moment per recordar-lo, la seva figura com a creador de ciutats, quan va anar a Califòrnia i va fer totes les missions i tot això. I jo penso que era un moment que, a nivell musical, posar-li banda sonora a tot allò, no?